Bona tarda, benvinguts, benvingudes. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest acte de meitat de legislatura. No podem començar sense recordar que a dia d'avui seguim tenint injustament empresonades dones i homes bons que l'únic que van fer va ser exercir la democràcia. Des d'aquí els enviem, com sempre, tot el nostre suport i un missatge clar. Seguirem lluitant fins que sigueu lliures. Avui tenim l'honor de comptar amb la presència de molts companys i companyes d'Esquerra i també d'altres formacions polítiques i moltes entitats i també cares conegudes i no tan conegudes a les que volem donar les gràcies de tot cor per ser avui aquí i omplir d'aquesta manera la sala d'actes de la Biblioteca de Rubí. És un goig veure així de nou un espai per fer debat polític. Entre aquests companys i companyes hi és ella, la Marta Vilalta, negociadora pacient, hem posat a prova últimament, és la secretària general adjunta i portaveu del nostre partit i també diputada del Parlament de Catalunya. Des de ben jove que es va implicar en política, però el que potser molts de vosaltres no sabeu són les aficions de la Marta, que en té unes quantes: el patinatge, la música, els escacs i el Barça. Gràcies, Marta, per venir a ajudar-nos a reiniciar Rubí. Endavant. A veure, un moment, que això és complicat. Molt bé, bona tarda a tots i a totes. És un plaer estar aquí. Primer per tornar-nos a trobar directament amb vosaltres, amb els veïns i veïnes, companys i companyes de Rubí, després de tants mesos de no poder-nos veure o de veure'ns a través de pantalles. I per tant és un plaer poder veure aquesta sala pràcticament plena d'aquí de la biblioteca i que m'hagueu convidat a poder-vos acompanyar al Xavier, al Xavi i a tots vosaltres en aquest camí, en aquest reiniciar Rubí de cara a les properes eleccions municipals aquí a Rubí de l'any 2023. I a més és un plaer veure que aquesta sala no només està plena quantitativament sinó també qualitativament, veure moltíssima gent de diverses entitats, de diverses organitzacions, associacions, tant de l'àmbit econòmic, cultural, social. Per tant, fa molt de goig i us agraïm, també us vull agrair jo la vostra participació i la vostra presència. De fet, que sigueu aquí, que puguem parlar avui directament, que ens puguem després conversar, que puguem escoltar-nos, és el que dona sentit a allò que fem des d'Esquerra Republicana, allò que fem des d'un partit polític o des d'una organització política, que és posar-nos al vostre servei, estar al costat de la gent. De fet, ser servidors públics i poder escoltar per després prendre les millors decisions i intentar transformar la realitat. Per això, avui que estiguem aquí connectats físicament, dona tot el sentit al nostre projecte, dona tot el sentit a allò que fem i esperem que puguem escoltar amb molta atenció ara el projecte, les propostes del portaveu d'Esquerra Republicana aquí a Rubí. Jo no us vindré a parlar de Rubí, és obvi, no soc d'aquí, m'agradaria, però no soc d'aquí i per tant he vingut a escoltar-vos, això sí, a aprendre i a posar-nos i a posar-me al vostre servei, com ho fan els companys d'aquí que lideren el grup municipal d'Esquerra, la secció local d'Esquerra Republicana, està al vostre servei. Això sí que hem vingut a... Però sí que m'agradaria poder fer algun paral·lelisme amb allò que està passant a nivell de país, a nivell de Catalunya i que també estem veient com ha passat, està passant o passarà segur aquí a Rubí. De fet, aquí a Rubí, amb més de 20 anys de govern socialista, com molts anys a Catalunya on sempre hi ha hagut, o fins ara, sempre havien manat els mateixos, amb una alternança entre l'espai convergent o postconvergent i el socialisme, hem vist com als llocs on sempre havien manat els mateixos o han manat els mateixos, els projectes van perdent sentit, van perdent aquesta il·lusió i aquesta vocació de transformació, de tirar endavant, de voler progressar, de pensar en tothom i es van, d'alguna manera, difuminant. Això, ara a nivell de país, ha canviat.
Les eleccions del Parlament de Catalunya del 14 de febrer ens han propiciat aquesta passa endavant, aquest canvi a les nostres institucions amb el lideratge republicà. I aquest lideratge republicà, amb el president Pere Aragonès al capdavant, no només és un canvi en les cadires d'un govern, en aquest cas del govern de la Generalitat del nostre país, de Catalunya, sinó que és tota una declaració d'intencions per demostrar que quan la gent d'Esquerra Republicana, la família d'Esquerra Republicana, arribem a les institucions és per transformar, és per comptar amb tothom, per posar-nos al vostre servei i per fer plegats aquest camí de la construcció d'un país millor, o de la construcció d'una ciutat millor, en aquest cas també de Rubí, o dels canvis en aquells àmbits sectorials que són necessaris i més en el context actual complicadíssim i plen de dificultats, no només per la pròpia pandèmia, i aquí encara ho veiem amb les mascaretes i amb totes les mesures que s'han de prendre, sinó també de crisi social, de crisi econòmica, fins i tot de crisi emocional a les quals hem de donar resposta. Aquest canvi que deia ha arribat a nivell del Parlament de Catalunya, ha arribat a nivell del Govern de la Generalitat i estem convençuts que allò que no va ser possible fa 2 anys aquí a Rubí, que va faltar molt poquet per poder fer aquest canvi també en aquesta ciutat, passarà. A vegades les coses que semblen impossibles tarden una mica més a arribar, però acaben passant. Només tarden una miqueta més. Aquí segurament s'està produint això. S'ha ajornat una mica aquest canvi, però estem convençuts que pot arribar. De fet, estem convençuts i convençudes que és necessari que arribi aquest canvi també a Rubí i que aquest canvi arribi de la mà d'Esquerra Republicana, arribi de la mà del Xavi Corbera, arribi de la mà de tots els companys i companyes, regidors, regidores d'aquí de Rubí, que treballen, que piquen pedra dia a dia al vostre servei, amb vosaltres, construint plegats aquest Rubí que entre tots i totes imagineu i que pot ser molt diferent. No cal conformar-se amb allò que hi ha, assumir que hi ha qüestions que no es poden canviar. Hem de tenir sempre constantment aquesta vocació de transformació, si no per sentit la nostra feina, per sentit tot allò que hi fem. I això és el que ara intentarem fer, estem intentant fer en aquestes primeres passes de la nova Generalitat Republicana i d'aquest canvi també de context, de paradigma que creiem que està passant al nostre país. Si us hi fixeu, en les últimes eleccions, en els últims mesos, si hem posat a una balança els projectes de dretes o els projectes d'esquerra, s'han acabat imposant els projectes d'esquerra. Han guanyat cada vegada més pes. Les esquerres han guanyat molta més força en les últimes eleccions. Si ens fan triar entre un projecte unionista i per tant de seguir formant part d'aquest estat, de l'estat espanyol, un projecte transformador independentista que camini cap a la República Catalana, quan això s'ha posat també a la balança, guanya aquest segon projecte, el projecte transformador cap a la República Catalana. I aquesta síntesi de l'avenç de les esquerres amb l'avenç de l'independentisme i de la República no és res més que allò que hem dit sempre des d'Esquerra Republicana, que és que justícia social, per tant progrés social, ha d'anar de la mà també amb la justícia nacional o amb l'alliberament nacional. És per això que la gent d'Esquerra Republicana, amb molta altra gent per suposat, som independentistes i defensem un país, ser un estat, una república catalana, perquè és la millor manera d'ajudar la gent. I si la nostra vocació i el nostre sentit de ser-hi és ajudar la gent, és servir al país, és ser els servidors de tothom i treballar pel bé comú, la millor manera justament de respondre a aquests objectius és tenir totes les eines d'un estat, totes les competències, tots els recursos que podem generar perquè reverteixin en la ciutadania i perquè reverteixin en cada municipi, també evidentment a Rubí. I la síntesi, deia, d'aquest avenç de les esquerres, d'aquest avenç cap al projecte de República Catalana, la síntesi d'aquesta justícia social i alliberament nacional que han d'anar de la mà, la síntesi d'això també és Esquerra Republicana de Catalunya, que amb les sigles del seu nom, amb les sigles d'aquesta eina, no res més que una eina, aquesta organització política, doncs evidencia les seves sigles justament el que som, un partit d'esquerres, progressista, que treballa per aquesta prosperitat compartida, per la justícia social, per l'equitat, per la igualtat d'oportunitats, republicana, des dels valors republicans tradicionals de sempre, amb tot el sentit del que vol dir la paraula republicanisme, d'igualtat, de llibertat i de fraternitat,
però afegint-hi aquells valors, aquelles banderes que al segle XXI, l'any 2021 ens trobem, són imprescindibles i urgents. La bandera verda de l'ecologisme, la bandera lila del feminisme o de la multicolor de la igualtat en les persones, la bandera també social imprescindible, justament pel que comentàvem abans del context tan complicat de crisi, i també la bandera democràtica de saber que hem de seguir treballant, justament, que hem de seguir treballant per poder no només tenir unes institucions transparents al servei de la gent, participatives, obertes, amb les parets de vidre perquè tothom pugui veure què està passant en la gestió pública, sinó que també liderar aquesta bandera, aquesta revolució democràtica vol dir poder aportar una solució política a un conflicte polític que existeix al nostre país entre Catalunya i l'Estat i que requereix de política, de democràcia, de seure, de parlar, de negociar, de contraposar propostes, però requereix d'una taula política, d'una mesa de negociació i no de la repressió. Abans la companya recordava els represaliats i les represaliades. Per tant, aquestes banderes són les que humilment, aquestes i les dels valors republicans, són les que humilment volem liderar des d'Esquerra Republicana. Estem liderant i agafant el lideratge també des de la Generalitat de Catalunya i volem liderar poble a poble. També aquí a Rubí estem convençuts que això passarà aviat, en tot cas haurem d'esperar 2 anys, però és aquesta recta final perquè la transformació, perquè aquest reiniciar Rubí sigui possible just d'aquí a 2 anys. De fet no fem res més, i acabo, que allò que hem fet sempre, des de fa 90 anys. Esquerra Republicana és un projecte polític format d'homes i dones que no hi som ara, que venim de molt lluny. Aquí de fet tenim antigues persones que han format part del projecte d'Esquerra Republicana de Rubí. Segur que me'n deixaré, penso ara amb el Joan o amb l'Ares, però segur que n'hi ha molts més, tots els que heu format part de tota aquesta cursa de relleus i de cursa de fons per servir el municipi. Doncs deia que en aquests 90 anys hem fet això, estar al costat de la gent. I allò que va suposar, allò que va significar la Generalitat Republicana de l'any 1931, de Macià Companys, doncs aquella transformació tan gran que hi va haver en aquell context ple d'esperança i ple d'il·lusió. Poso, per exemple, la conquesta de drets per a tothom, especialment per a les dones, el dret a poder votar, el dret a divorci, el dret a l'educació en igualtat de condicions, el dret també, per exemple, a l'avortament, per posar-ne alguns dels exemples. Concret de la història va suposar un gran salt i una transformació i una acceleració dels drets i del país. Ara que estem en aquesta nova etapa de la nova Generalitat Republicana, volem que segueixi sent això, volem que torni a ser això, una nova etapa de conquesta de drets per a tothom, de no deixar ningú enrere, de posar les persones al centre, igual com hem fet els últims anys amb la conquesta de la renda garantida de ciutadania, igual com hem anat treballant per blindar la salut universal per a tothom, igual com vam poder fer possible la llei d'igualtat de tracte i no discriminació que ara s'ha de desplegar perquè no existeixi discriminacions i no puguin passar, per exemple, les agressions homòfobes que vam viure aquest cap de setmana a Barcelona. Tot això és el que ara estem amb ganes boges de poder fer, de poder desplegar. I són moltíssims els exemples que avui no ens hi caben. Això, per tant, és el que volem fer, volem seguir fent des d'Esquerra Republicana. Els reptes són enormes, perquè el moment certament és complicat, però som aquí, al costat de la gent. I som, com hi hem estat sempre, perquè creiem que és la nostra responsabilitat, és la nostra obligació i en tenim moltíssimes ganes de fer aquest pas endavant, malgrat les adversitats, poder estar sent útils i sent al servei de tots i totes vosaltres. Deia que els reptes són enormes, rescat social, tots els seus nivells, poder, òbviament, fer aquest reinici també del país, aquesta reconstrucció, aquesta reactivació econòmica després d'aquest any llarg de pandèmia que ens ha trastocat les vides a tots i certament també l'avenç i el camí cap a la República Catalana per culminar en aquest país de drets i igualtats per a tothom. I a tot això també
perquè els reptes són molts i no s'acaben, també tornar a represtigiar les institucions catalanes i les institucions del nostre país. I per fer això és molt senzill. Simplement el que cal a les institucions catalanes i a totes les institucions del nostre país és seguir posant-les, tornar-les a posar més que mai al servei de la gent. I això tant és el Parlament com el Govern de la Generalitat, com els ajuntaments, també l'Ajuntament de Rubí, que és el que fa falta, tornar-lo a posar al servei de la gent, no al servei d'uns quants o d'aquells que hi han sigut sempre, sinó obrir les portes i fer que la primera institució, la que és més propera a vosaltres, a tota la ciutadania, sigui justament això, una institució al servei de tots i totes vosaltres. I conjuntament amb totes i totes vosaltres, que sou i representeu l'essència, el cor, el batec, l'ànima d'aquesta ciutat, que vol ser millor, que pot ser molt millor, doncs poder-ho fer conjuntament a través del projecte que volem liderar, que estem liderant des d'Esquerra Republicana. Així doncs, jo, sense més preàmbuls, perquè segur que m'he allargat més del compte, només el que faré ara és traslladar la paraula i per tant l'escenari a una persona que té molt clar què és el que cal per Rubí. Però no és que ho tingui clar ell, sinó que ho té clar perquè és d'aquelles persones que sempre escolta, que està al costat vostre i que conjuntament amb tots i totes construïu aquest projecte de futur i construïu aquesta visió del que seria millor per tots i totes vosaltres per Rubí. Un treballador incansable, sens dubte, compromès, el coneixem de fa molts anys i certament en puc donar fe, compromès i amb els ideals ferms en tot allò que creu, insistent i treballador, fidel també als seus principis i tossut, però això està bé, és una virtut, no és una crítica. També amant de la justícia, ja el coneixeu, de la justícia social i de poder fer justícia, i també enamorat de la llibertat, que és allò que volem no només per les persones preses i presos polítiques, companys i companys injustament a la presó i condemnats, sinó pels exiliats i exiliades i per totes les persones que pateixen algun tipus de represàlia o de persecució. Una llibertat que volem, òbviament, per a totes aquelles persones que estan mancades d'aquesta condició, però que volem també per a tots i totes, perquè segur que en un país lliure també serà la millor manera de garantir que tots i totes les persones siguem lliures. I ser lliures al cap i a la fi vol dir que tinguem igualtat d'oportunitats, que puguem garantir l'equitat, que puguem garantir una vida digna per a tothom. I això, sens dubte, ho podem fer des de les institucions, però sobretot es pot fer des del municipalisme. I estic convençut que ho podrem fer conjuntament al vostre costat. Amb tots vosaltres, el Xavier, gràcies per deixar-me compartir amb vosaltres i endavant. T'escoltarem amb molta atenció. Moltes gràcies. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua, vine-me a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, ai, ai. Bona tarda. M'escolteu bé? Sí? M'escolteu bé? Sí, podeu dir que sí, eh? M'escolteu bé? Vale. Moltes gràcies. Deixeu-me començar per la Marta. Gràcies, Marta, per la teva presentació. I et vull agrair dues coses, i crec que és una mica en nom de tots. La primera és aquesta paciència infinita que has tingut, aquesta perseverança, per aconseguir que aquest país per fi tingui un govern de la Generalitat que ha costat molt, sé que us ha costat molt, i que en ciutats com Rubí és imprescindible que aquests governs estiguin al costat de la gent. Per tant, Marta, moltes gràcies per tota aquesta feinada. Igualment que també moltes gràcies perquè per nosaltres és molt significatiu que a nivell nacional, a nivell d'Esquerra, hi tenim la Marta, tenim una diputada, una senadora, una alcaldessa, un diputat al Parlament, un alcalde i president de la comarca, que Esquerra Republicana avui estigui present aquí amb aquesta contundència per demostrar que Rubí és important per Esquerra, que Rubí és important pel país. Com deia ara la Marta, que són ciutats que necessiten estar acompanyades i Rubí és un bon exemple. Així que, Marta, gràcies per ser aquí. Vull començar agraint la presència de tots vosaltres
Ja he dit les persones que avui representen Esquerra Republicana en els diferents càrrecs. També agrair especialment, com no pot ser d'una altra manera, als meus companys i companyes, regidors i regidores de l'Ajuntament de Rubí i del grup municipal d'Esquerra, aquesta feina incansable que fem i la sort que tinc de tenir un grup tan extraordinari. També agrair la presència del que va ser la meva predecessora, l'Ares Tubau, també el que va ser conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, en Joan Manuel Tresserras, i que també va ser predecessor de l'Ares i meu, en Joan Ridau, que avui està aquí present. També agrair la presència d'altres formacions polítiques avui, com Veïns per Rubí, amb el Toni, Junts per Rubí amb l'Èric i En Comú Podem, que està la Helena. I també agrair-vos a tots vosaltres perquè sou una representació molt rica i diversa del que és aquesta ciutat, perquè aquí veig moltes cares representant aquesta riquesa d'entitats culturals, econòmiques, socials, esportives que aquí avui esteu presents. Jo cada ple començo, ja fa malauradament uns anys, sempre recordant, i ho vull tornar a fer, els nostres presos i exiliats, a tots ells. Per tant, avui, malauradament, alguns d'ells que segur que estarien aquí avui no han pogut ser. Per tant, això també per ells. Així que us vull donar la benvinguda al Reiniciem Rubí. Contenidors plens a vessar, polígons obsolets, urbanitzacions sense serveis ni manteniment, una ciutat sense oferta cultural estable. Tot això és el fruit de 20 anys de mal govern. La ciutat no funciona. Reiniciem Rubí. Treballem per fer possible un nou horitzó. I ho fem amb un equip de persones preparades i amb molts projectes nous per fer de Rubí la ciutat que somiem. La ciutat on volem viure. Estem preparats. Reiniciem Rubí. Molt bé. Doncs avui estem aquí per començar un camí de canvi, un camí de transformació, un camí per capgirar la dinàmica d'aquesta ciutat que no ve només d'aquests 2 darrers anys de mandat, sinó ja ve d'una mica més enrere. I avui crec que és convenient fer i crec que és important aquest acte de posar sobre la taula la situació en la qual està la ciutat, d'on venim, però també és molt important i de fet és prioritari saber cap on anem. Jo soc Xavier Corbera, soc pare de 3 fills, del Lluc, de l'Ònia i del Gil, soc fill del Pere i la Palmi, germà del Sergi, i per tant soc com qualsevol de vosaltres, una família com qualsevol de vosaltres, amb les seves esperances, amb els seus reptes, amb els seus problemes i amb les seves il·lusions. I som aquestes famílies, sou vosaltres, som nosaltres, que patim i gaudim alhora aquesta ciutat i és aquesta ciutat que necessita aquesta transformació. Mireu, el món gira, en el món va evolucionant, van havent-hi canvis. Hi havia un filòsof, que no us puc dir el nom, només les inicials, M. Rajoy, que deia, en el mundo pasan cosas, o passen coses. Doncs sí que passen coses. Mireu, fa uns anys, no tant, hi havia el Trump, ara hi ha el Biden. Fa uns anys era l'equip masculí del Barça que guanyava les copes més importants, ara és l'equip femení. Fa uns anys, doncs, passa l'edat i uns érem una mica més joves i ara tots som una mica més blancs. El que vull dir és que us adoneu que el món gira, les coses van passant, les coses van evolucionant. Bé, jo us faig ara la proposta de que feu el mateix exercici en les nostres vides. Tanquem un moment els ulls, pensem i diem com han canviat, per exemple, si vivim en el mateix pis on vivíem, no ens hem canviat de casa, o si hem tingut alguna amistat nova, un familiar nou, ja sigui un naixement, un casament, o durant aquest temps també, malauradament, hi hagi alguna persona estimada que ens hagi deixat, ja sigui per la causa del Covid o per qualsevol altra qüestió. Bé, doncs la vida, el camí de la vida és així i també canvia, evoluciona i van passant coses, és cert. Ara us demano que fem el mateix exercici tots plegats amb l'entorn més proper, amb el que hem vingut avui a parlar aquí, de Rubí. Pels que no sou de Rubí potser això serà una mica més difícil, però s'entendrà molt ràpid. Els que sou de Rubí segur que ho veureu molt ràpidament. Mireu, això, sabeu quin pont és? Quin pont és aquest? El pont de Sant Joan. Els que no sou de Rubí, potser si us faig la pregunta, quin creieu que és el pont que hi havia abans i quin és el d'ara? Difícil.
Aquestes preguntes al Parlament no us les fan, són més fàcils, oi, que això? Entre una i l'altra hi ha $1 milió d'euros de diferència i 1 any i mig d'obres. Això és com canvia la nostra ciutat. Però penseu per un moment també com era l'hospital de Rubí que teníem fa uns anys i com és el que tenim ara. Com era el parc de Can Oriol que teníem fa uns anys i com és el parc de Can Oriol que tenim ara. Penseu en el preu del lloguer. Si era tan alt, cara o menys. Penseu, per exemple, amb la seguretat. Si fa uns anys hi havia aquelles festes que patiu molts de vosaltres en els vostres carrers i places, l'incivisme, les narcocases a les urbanitzacions, la problemàtica que patiu molts comerciants de la vostra ciutat, que patiu en el vostre dia a dia, l'incivisme que campa lliurement per la ciutat. Penseu com era fa uns anys i penseu, per exemple, en la mobilitat. Com és la mobilitat d'ara o de fa uns anys? Si encara som l'única ciutat del país, potser, que l'únic carril bici que té és al voltant dels polígons industrials per anar donant voltes com un hàmster. I jo reconec que sóc dels que dono voltes, com un hàmster, però també m'agrada anar en bicicleta a portar els nens a la meva escola. Si us adoneu, mentre que el món gira, van passant coses, les nostres vides evolucionen, Rubí està anclada en el passat. Rubí no es transforma. A Rubí no hi ha canvis estructurals. Potser l'únic canvi estructural que hi ha, abans ho parlàvem quan preguntava la premsa, és fa anys, i ho recorda l'Ares perfectament, quan vam fer la Illa de Vianants, quan vam lluitar per la Illa de Vianants i vam transformar aquesta ciutat. Són els únics canvis que hi ha hagut transformadors importants en aquesta ciutat. Després no hi ha hagut res més. I aquest és el problema que tenim a la nostra ciutat. I és una realitat que no podem defugir, que ningú pot defugir i que només tenim una opció, que és confrontar-nos-hi, que és lluitar-hi. Pots tancar aquesta d'aquí, sisplau? Perquè així podeu veure millor les... D'acord, perfecte. Gràcies. Doncs davant d'això, i és un sentiment compartit per molts de vosaltres, i jo diria que per tots els que esteu aquí, és prou. Ja n'hi ha prou. Creiem que ja n'hi ha prou. Mireu, jo no faré com en Cuní, i perdré els nervis aquí, picaré la taula. En algun ple municipal, aquells que sou valents i els seguiu, potser a vegades és per picar fort a la taula, però no ho faré. Jo ja ho faig això a la intimitat amb els meus fills que us deia abans, aquells 3, que alguna nit sí que em poso així. Però sí que és un sentiment que el portem a dintre molts de vosaltres, el ja n'hi ha prou, no? Que dol que la nostra ciutat estigui així, no pel que no s'ha fet o que s'ha fet malament, sinó també per aquelles oportunitats que perdem com a ciutat. Nosaltres estem en una ciutat ubicada estratègicament en un lloc idoni, en una gran capital. Uns polígons industrials, que és la concentració industrial més important del país, tenim un comerç actiu, tenim un entorn natural, tenim infraestructures i dona la sensació i la certesa que no som capaços d'aprofitar aquestes oportunitats. Això és com tenir el Messi en els últims anys i no guanyar una Copa d'Europa. Doncs tenim una ciutat que pot ser molt potent i ens estem quedant enrere i tothom ens està passant endavant. I venir a viure a Rubí i viure a Rubí doncs comença a ser una situació complicada i a vegades difícil de gestionar. Deia Chopra que cada vegada que prenem una decisió podem canviar el nostre futur. I el nostre futur el podem canviar cada dia. Cada dia podem prendre decisions sobre aquesta ciutat. Tots nosaltres. Tenim 2 camins, el camí del conformisme o el camí de l'inconformisme. I ho comentava abans la Marta. El camí del conformisme és aquell que pensa que ha estat sempre així, portem 20 anys així i no s'hi pot fer res. Són els que manen sempre i ja està. Fins i tot algú, que això ho llegiu, molts de vosaltres sou per les xarxes socials, fins i tot assumeixen que diuen no, si Rubí está muy mal, si los socialistas lo están haciendo fatal, pero prefiero algo así malo y conocido que un independentista. No s'enteren de res. No s'enteren de res de què estem parlant. No s'enteren del que ens importa aquí, és la ciutat, del que ens importa és Rubí, d'estar al costat de la gent que deia la Marta. I és aquella imatge, imagineu-vos,
sentats al sofà amb una cervesa i veient per la finestra com s'enfonsa el Titanic. Però el problema és que no és que s'enfonsi el Titanic, és que som nosaltres, que estem sentats, que ens enfonsem nosaltres. Aquest és el camí del conformisme. L'altre camí, el de l'inconformisme, és aquell que revela, que diu, ja n'hi ha prou, que Rubí ha de canviar, que Rubí pot canviar. Els que sou inconformistes, avui esteu al lloc indicat, perquè a més us conec. A molts de vosaltres conec personalment i com a representant de les entitats. Entitats que lluiteu per la vostra gent, que lluiteu per la vostra entitat, pel vostre sector, pels vostres amics, pels vostres veïns. Aquesta és la gent inconformista que diu prou en aquesta ciutat. Si sou dels conformistes, també esteu al lloc indicat avui, clar que sí, perquè aquesta ciutat ha de començar a entendre que o canviem, o transformem, o capgirem, o no avançarem. No només no avançarem, sinó que retrocedirem. Aquest és el problema d'aquesta ciutat. I per tant, estic convençut que la majoria d'aquí i cada cop més esteu en el camí de l'inconformisme. I per què hem arribat aquí? Hem arribat aquí per això. Això fa 20 anys que passa a la nostra ciutat. 20 anys. El 2023 farà 20. 18. El 2023 farà 20 anys. 20 anys que governen els mateixos, fent exactament el mateix. I l'alcaldessa, la que avui és l'alcaldessa, el 2023 portarà 20 anys governant la ciutat, tota pràcticament la seva vida laboral. És normal, és lògic, és natural que hi hagi un desgast, que hi hagi una falta d'il·lusió, que no hi hagi projecte. És humanament comprensible. I més encara quan no rets comptes a ningú, fas el que vols, i així ahir ho van viure aquí uns veïns ahir aquí, i quan et presentes a eleccions cada 4 anys, si et convé, compres un trànsfuga i pactes amb Ciutadans, i si et convé, pactes amb En Comú Podem. I tu allà. I així va passant el temps. I quan portes 20 anys així, et penses i et creus que ets l'amo i senyor d'aquesta ciutat. I això és el que ens està passant a Rubí. És el que esteu patint a Rubí, perquè sé i sabeu que a vegades, quan algun treballador de l'Ajuntament, quan alguna entitat parla amb algú de nosaltres, fan creu i ratlla, perquè no accepten, no entenen que aquesta ciutat és molt més rica que el que són ells. És molt més rica que tenir una majoria absoluta i no voler escoltar ningú. I això la ciutat no s'ho pot permetre. Això la ciutat surt perdent amb això. Per tant, davant d'això, sou vosaltres, som tots nosaltres, és la ciutat. Ens hem de posar a treballar. Per això avui estem proposant el reiniciar. Abans ens preguntaven el periodista de Ràdio Rubí, parlava de les eleccions. No, no estic parlant de les eleccions. Jo estic parlant de transformar Rubí, de canviar aquesta dinàmica que necessita Rubí. Estem parlant d'això, del que necessita Rubí. Estem parlant de que hem de ser molts, hem de fer aquesta onada imparable del canvi a la nostra ciutat, però no perquè ens ho mereixem, no, perquè ho necessitem i, com he dit abans, per totes aquelles oportunitats que deixem passar. Hem de ser tots nosaltres més ambiciosos, hem de ser més exigents amb la ciutat i amb nosaltres mateixos. No podem governar una ciutat a cop de Facebook. I a Rubí es governa a cop de Facebook, i ho sabeu perfectament. Ho hem de fer a cop de valors republicans, que ho deia abans la Marta, el retre comptes. Nosaltres som d'aquells que no podem esperar cada 4 anys a preguntar-li a la gent, a escoltar la gent, no. Nosaltres escoltem cada dia, nosaltres preguntem cada dia i preguntarem a la ciutat, i s'ha de preguntar a la ciutat quines són les seves prioritats. No pot ser que ara ens gastem, demanem un crèdit de 12 milions d'euros a la ciutat per pagar la propera dècada i ha sigut una decisió unilateral de majoria absoluta. 13 regidors dels 25. Ho saben els meus companys de l'oposició. No hem pogut dir res, però el problema no és que nosaltres com a formacions polítiques no hem pogut dir res, malgrat representem un gruix important de ciutadania, segurament molts de vosaltres aquí, sinó tampoc us han escoltat a les entitats, no han escoltat a la gent, a les necessitats. Aquest és el tarannà, aquest és el problema. I per tant es necessita aire nou, es necessita aire fresc, gent nova, projectes nous, engrescadors, mirar l'horitzó, poder arribar i aixecar la catifa després de 20 anys. Això és el que es necessita.
perquè hem de passar d'allò del si se puede al si es vol, es pot. Si es vol, es pot. I a molts llocs es vol i es pot. I aquí tenim un exemple amb l'alcaldessa de Sant Cugat, que quan ha volgut ha pogut. I vam anar, i després ho explicaré, per exemple, a l'Ajuntament de Salt, que quan vols afrontar un problema, per exemple, amb l'habitatge, es pot. I per tant això ho hem d'explicar, i ho hem de poder explicar, i hem d'explicar-ho a tothom. Us he explicat on estem, no? A nivell de ciutat, que el que està passant, ho hem vist una mica a nivell gràfic. Per què estem en aquesta situació? Que no ve només d'aquests 2 últims anys, ve ja de fa uns anys. Aquesta situació no passa només pels 2 anys, sinó que venim d'un mandat anterior molt complicat, 2 anys, i això la ciutat ho va patint. I per tant, el que avui fem, el que avui us proposem, és el que posa aquí, el Reiniciem Rubí. Què vol dir Reiniciem Rubí? Reiniciar Rubí no vol dir agafar l'ordinador, tancar-lo i tornar a engegar a veure què passa. No, l'ordinador ja el tenim que és Rubí. Reiniciar Rubí vol dir tancar l'ordinador i reiniciar-ho amb un sistema operatiu nou, amb un programa actualitzat, amb un programa nou, més modern, que faci funcionar l'Ajuntament com un engranatge perfecte. Això vol dir reiniciar Rubí. I vol dir utilitzar les eines necessàries, els programes necessaris. 4. La honestedat, la professionalitat, el compromís i la il·lusió. Això és el que necessita Rubí. I per això avui estem aquí explicant-vos que comencem aquest camí de transformació, aquest camí de Reiniciem Rubí. Però a més, aquest Reiniciar Rubí, jo crec que hem de ser coherents i conseqüents amb el que us deia abans d'escoltar, de fer aquesta ciutat pensada per tothom. I els meus companys ho saben perfectament del consistori, que moltes vegades parlem. Això no pot ser un projecte només a imatge d'Esquerra. Ha de ser un projecte on Esquerra, evidentment, anirem a totes, perquè tenim ganes de canviar aquesta ciutat. Però ha de ser un projecte de consens. Hem d'acabar amb aquesta dècada gairebé d'unilateralisme amb majories absolutes. Hem d'acabar amb això, ens hem d'escoltar. I saben els meus companys del consistori que aquesta premissa ja la vam treballar anteriorment per si aconseguíem aquesta transformació. I és una premissa, és uns deures que ens posem nosaltres per escoltar a tota la ciutadania, a les entitats que avui formeu part, a les persones, a totes elles, perquè Rubí és molt que 13 regidors que decideixen per tothom. Això és la riquesa de Rubí, perquè a Rubí és igual d'on vinguis, és igual la llengua que parlis, és igual el Déu que resis, és igual si el nostre futur és conjunt. Això és el que ens importa a la nostra ciutat. I això, a vegades, jo li he dit a l'alcaldessa, dic, escolta, dic nosaltres aquí estem de passada. Ara hi som, però d'aquí potser uns més temps, uns altres menys temps, és igual. Però de rubinencs i rubinenques ho seguirem sent sempre. I si més no, seguirem creixent en aquesta ciutat. Per tant, quantes vegades li he hagut de dir, i l'he dit, i evidentment, veieu la situació que és, que no escolta, però li hem dit, els projectes, els grans projectes, ens tindreu al costat dels grans projectes de transformació de la ciutat. Si sóc el primer interessat, si som els primers interessats a arribar a aquests consensos, i serem els primers interessats, però a Rubí això no funciona. Jo sé que a Sant Cugat la Mireia escolta, a Vacarisses el Toni escolta, a Salt, que vaig anar a visitar-los fa poc, escolten, que el govern escolta, perquè aquest és el nostre tarannà. És el que ens dediquem nosaltres, a escoltar la gent, a intentar millorar la ciutat, a intentar millorar la vida dels nostres. Mireu, dels 3 que us he dit abans, dels 3 fills que us he dit abans, en tinc un que és una mica més curiós, no? O fa aquelles preguntes que a vegades et quedes una mica així, que em pregunta, pare, i tu quan vas a l'Ajuntament a treballar amb la Sandra, amb la Marta, amb la Montse, amb l'Òscar, amb els 7 regidors que som, què fas? Clar, jo no li puc dir que em dedico a la política, perquè em fot el nino pel cap perquè no entén res, o em fot el nino pel cap perquè la política a vegades, per culpa d'alguns, està mal vista. Jo us l'intento explicar. Jo dic, Lluc, jo si faig això és perquè vull que a la ciutat la gent visqui millor. Bueno, perquè tu puguis tenir escoles millors, a la teva escola sigui millor, tinguis una escola xula, perquè l'àvia quan surti a caminar pugui tenir un entorn agradable,
pugui passejar tranquil·lament per la ciutat, que l'avi pugui fer activitats, que tu puguis anar també a fer activitats, però no tu, sinó els teus companys de classe, que tots puguin anar a fer les activitats, que no perquè tu li pugui pagar a ell i als altres no, o perquè pugui anar senzillament a comprar en tranquil·litat i amb seguretat i quan sigui gran l'Ònia pugui estar en una ciutat que se senti segura. En definitiva és això, explicat a un nen de 5 anys, que és el que segur el Pere com a president doncs és el que vol, que la gent visqui millor en aquest país. I això ho farem a partir de 3 mirades. 3 mirades que són el nostre ADN. I sap la Marta i sap també que el Juli, com a exalcalde de Sabadell, amb aquesta experiència, que a més vam tenir aquí una vegada, que ens vas explicar l'experiència i tota la transformació que va poder fer durant aquells anys, tenim 3 mirades. Una és la mirada municipalista, la mirada de que no deixa ningú enrere i la mirada sobre l'emergència climàtica. Què és cap on hem d'anar? Quan dic la mirada municipalista vull dir el que deia Lincoln. Lincoln deia el govern pel poble, amb el poble i pel poble. Doncs a Rubí és el mateix. A Rubí, el govern per Rubí, amb Rubí per Rubí. Això vol dir que primer de tot és Rubí. I nosaltres, i ho sap aquí l'alcaldessa de Sant Cugat i el diputat, quantes vegades hem parlat i hem anat a parlar per exigir, per exemple, a l'Hospital de Rubí. Quantes vegades ho hem fet? Perquè primer Rubí, a mi m'és igual que la Generalitat, el Departament de Salut estigui el d'Esquerra, el de Junts, el de Socialista, m'és igual. Hem d'anar a defensar Rubí. Igual que he fet això i hem anat a parlar d'aquests temes, també hem defensat la segona estació, el soterrament de les línies elèctriques, per exemple. Ho hem fet. I jo li he dit a l'alcaldessa, utilitza'm, feu-nos-ho servir, agafem-nos i anem a parlar amb qui faci falta per defensar aquesta ciutat. Això vol dir una mirada municipalista, que primer és a Rubí, perquè el que ens interessa és aquesta ciutat. Quan dic que no es quedi ningú enrere, que mirem que no es quedi ningú enrere, és el que diem dels valors republicans, l'equitat. Jo estic convençut, perquè ho crec, perquè forma part de la meva vida, de com penso. Jo crec que ningú es pot quedar enrere, que no ens podem permetre el luxe de que ningú es quedi enrere, que ningú pugui pagar el rebut de final de mes, que ningú pugui portar les activitats, com deia abans, extraescolars als nostres fills, que ningú tingui problemes per viure en una vivenda, en un habitatge digne. Jo és el que crec, però també hi ha algunes persones que els diria també pensa egoistament en això, perquè el fet que hi hagi col·lectius, hi hagi barris que tinguin problemàtiques, que pateixin, això acaba revertint a la societat, acaba revertint a la ciutat. Si hi ha alguns que ho passen malament, això acabarà afectant a tota la ciutat. Per tant, per convenciment, perquè és el que crec jo, ningú es queda enrere en aquesta ciutat. I si algú vol per egoisme, tampoc, que ningú es quedi enrere. Per tant, és un projecte que no pot deixar ningú enrere. I quan dic que la mirada de l'emergència climàtica, vull dir que és el problema número 1 del món. Aquí veieu 2 persones que coneixeu una més que una altra. Ella és la Cori Calero, periodista de TV3, que ha escrit el llibre Si el cel es tornés vermell. La Cori, en el seu llibre, ens explica que el problema número 1 del món és l'emergència climàtica. Que el problema número 1 del món és l'emergència climàtica. I que els ajuntaments, que els ens locals, que la institució més propera, que parlava abans la Marta, és qui té la clau per transformar, per canviar. I ho hem de veure des de l'òptica d'oportunitat. Podem fer 2 coses. Podem no fer res i mirar-nos-ho, a veure què passa, i anar a remolc de tothom, com ens passa en aquesta ciutat, perquè després quan venen els problemes anem a remolc i no som capaços de donar respostes adequades, i això, els comerciants, per exemple, que aquí en veig més d'un, de la nostra ciutat ho heu patit. Aquella ciutat que estava ben estructurada, que estava ben preparada, ha pogut respondre a les necessitats de la població. Algun comerciant que està aquí ho sabrà. La comparativa entre les ajudes, com s'han gestionat les ajudes als comerços a l'Ajuntament de Sant Cugat i com s'han gestionat a l'Ajuntament de Rubí. Que us ho expliquin ells, perquè nosaltres hem parlat amb els comerciants. Anem a les botigues i parlem amb els comerciants i ho sabem, aquesta diferència. Per tant, amb l'emergència climàtica passarà el mateix, passa el mateix. Són oportunitats que hem de poder afrontar. Són oportunitats que hem de pensar en la formació professional, per exemple, dels nostres estudiants. Hem de pensar, per exemple, en els nostres polígons industrials,
Com fem aquesta transformació per estar adaptats a aquest valor afegit que necessita la nostra indústria? Jo vull viure en una ciutat neta, agradable, que es respiri aire net, perquè m'hi estic jugant la salut, no la dels meus, la de tots, no la de meva, vull dir la de tots, la dels meus, la vostra, la de tots. L'altra persona potser ens agafa una mica més lluny, però perquè veieu a l'àmbit local, que ens ho diu alguna persona que coneixem, que podem tocar, que la coneixem, que podem parlar amb ella, ens ho explica. I ella és la Nela Baerbock. Nela Baerbock és la líder dels Verds de l'Alemanya, del líder dels Verds a la República de tot el país. No, crec que ens equivoquem. Crec que aquest és el camí. I la clau de com ha de sonar la música, la banda sonora d'aquesta ciutat, perquè en definitiva la ciutat és l'ànima, sou vosaltres, són les persones, és mirar cap a l'horitzó. Hem de tenir molt clar i hem de lluitar cap a l'horitzó. Avui és evident que a Rubí hem de treballar per solucionar els problemes que tenim avui. És evident que hem de treballar per avançar-nos al demà, però també és evident que hem de treballar per preparar el futur que volem. És això el que hem de fer. Hem de tenir la nostra pròpia agenda urbana. La nostra pròpia agenda urbana són els objectius sostenibles del 2030 que la majoria de ciutats, les més avançades, les que tenen més capacitat, ho estan afrontant. Perquè l'agenda urbana ens explica que d'aquí uns anys hi haurà concentració de les àrees metropolitanes de població. Vol dir que a Rubí hem d'estar preparats, perquè ens agradi o no, hi haurà pressió demogràfica. Estem al costat d'una gran capital europea, mundial. I per tant hem d'estar preparats a afrontar les desigualtats estructurals, que ja existeixen, però no ens podem permetre el luxe que vagin creixent, sinó al revés, hem de treballar perquè es vagin escurçant. Qüestions de mobilitat, no podem seguir amb la mateixa mobilitat que tenim ara. Hem de fer canvis. Us deia abans del carril bici, no pot ser que a la meva ciutat, que jo, per aportar, jo dic a Canal Zamora i porto els meus fills al Pau Casals, a l'escola pública del centre del poble, que per anar de casa meva a l'escola no pugui fer-ho en bicicleta. No puc fer-ho en bicicleta. Si em paren em posen una multa. Això sí, poden passar camions de 3.500 quilos pel mig. No té cap sentit. Són aquestes incongruències. Per què? Per què passa això? Perquè hi ha una planificació, perquè no hi ha clarament el projecte de ciutat que es necessita. Perquè ens estem jugant molts llocs de treball, aquesta indústria competitiva. Ens estem jugant, per exemple, aquest horitzó de l'aigua, de la gestió de l'aigua. Cap on ha d'anar la gestió de l'aigua? Perquè els municipis, i abans deia que els municipis tenim la clau de moltes coses, tenim la clau de com gestionem els residus, tenim la clau de com gestionem el nostre mercat d'habitatge, tenim la clau de com gestionem l'aigua, tenim la clau de com gestionem la mobilitat, i per això s'ha de ser valent i exigent. Això és el que deia abans. I les notes que han de sonar en aquesta banda sonora, perquè la música i perquè ens en sortim, és l'economia productiva, l'habitatge, la qualitat de vida, l'educació i la seguretat. Tot això engloba el nostre projecte. Engloba el projecte que creiem que necessita la ciutat. Quan parlem d'economia productiva, i aquí avui tenim el president de la CECOT, tenim el president dels comerciants de Rubí, tenim comerciants, emprenedors, sabeu perfectament que som un pols importantíssim de país, que ho he dit abans, però necessitem, per exemple, que els nostres polígons industrials estiguin ben mantinguts. Necessitem fer tota una feina que s'ha de començar, i nosaltres hi participem, de decidir aquells sectors industrials. Per exemple, tenim un sector industrial farmacèutic de primer ordre, d'acord? Doncs quins sectors hem de potenciar? Com distribuïm els polígons industrials? Com fem que les petites i mitjanes empreses del nostre municipi puguin generar aquestes sinergies, aquesta economia circular amb aquestes grans empreses, que ningú es quedi enrere? Tenim el comerç, ens estem jugant en el comerç, ser competitius. Aquí tenim el magatzem d'Amazon i tenim un centre comercial. Tenim dos grans competidors i, per tant, ara, per exemple, nosaltres fem una aposta decidida pels APEUs, aquesta gestió público-privada, per posar al comerç les eines necessàries perquè puguin competir com a centre comercial obert. Per tant, qualitat de vida, qualitat a la nostra ciutat, i la compra per internet, per exemple, amb el repartiment de productes a domicili, o crear una plataforma a nivell català que pugui competir amb aquests monstres. I a l'emprenedoria hem de facilitar
als nostres emprenedors, la gent que té un negoci, i ho dèiem abans, per exemple, amb les ajudes, la burocràcia. I avui, a Rubí, la burocràcia a vegades ens menja. Ara fa poc veu veure també com la contribució ens van ajuntar tots els rebuts en un mateix i la gent i les empreses i els negocis heu tingut problemes per fer-hi front. Una altra de les qüestions més importants i bàsiques és l'habitatge. L'habitatge que té relació amb que els nostres joves i gent gran puguin viure allà on vulguin i on desitgin, que vol dir, no dic que tinguin una casa de 3 metres quadrats, vull dir que puguin viure a Rubí, que el nostre jovent pugui viure a Rubí, que el nostre jovent no hagi d'agafar les maletes i anar-se'n a un altre lloc. I no és perquè aquí tinguem el problema de que no hi ha oferta, que no hi ha pisos, sí que n'hi ha, el problema és que els tenim tancats. Tenim centenars de pisos en aquesta ciutat tancats que són propietat de fons voltors i d'immobiliàries. Aquest és un gran problema. I el problema de l'habitatge és un problema d'aquests estructurals que us deia abans, que ningú es pot quedar enrere. Però jo com a família també tinc problema per arribar a accedir a un habitatge. Jo en tinc 3. Jo si busco lloguer o compra per Rubí, no és fàcil, eh? Imagineu-vos les persones que potser tenen una situació una mica més complicada. Mireu, vam anar, perquè a mi m'interessa més anar a ciutats com Salt, per exemple, que anar-me'n a, no sé si era Màlaga o Còrdoba, a negociar el contracte del túnel de llum que val 300.000 euros cada any. Jo prefereixo anar a Salt. I vaig parlar amb l'alcalde de Salt i vaig dir, si vam veure, com és possible que Salt, un municipi de 34.000 habitants, amb 34 milions d'euros, hagin comprat gairebé 200 pisos a fons voltors immobiliàries. Expliqueu-m'ho. Ens en vam anar allà i a més ho podeu veure, expliqueu-nos-ho. Com és possible això? I ens van dir, bueno, és una qüestió de prioritat. És una qüestió dels 30 milions d'euros que tinc de pressupost, me'n gasto gairebé 7 a comprar aquests pisos, a poder gestionar aquests pisos, a poder incorporar l'Ajuntament com a propietari en escales on hi ha conflictivitat i, per tant, a generar també oportunitats a la gent que ho necessita. A Rubí tenim gairebé 100 milions d'euros de pressupost. Tenim 78.500 habitants i està pensat, pressupostat en el pla local d'habitatge, que en els propers 2 anys es comprin 5 pisos. Quan us deia abans del si es pot, es vol, és això. Això és un exemple clar de poder solucionar un problema de manera immediata. És qüestió de prioritats i aquestes són les nostres prioritats. Quan parlem de qualitat, perquè per nosaltres és important que la gent tingui ganes de viure a Rubí, que els que viviu a Rubí estigueu contents, que viviu en una ciutat agradable. I no estic només parlant de la qualitat del nostre entorn, dels nostres carrers, del verd, que nosaltres som ferms defensors, que tenim un projecte pensat sobre la mobilitat, la sostenibilitat, l'enllaçar les places, els carrers, perquè la gent tingui ganes de caminar i no d'agafar el cotxe pel carrer. Estic parlant també de la qualitat que fa referència a poder desenvolupar la nostra vida a la nostra ciutat, tranquil·lament, de que la nostra gent pugui fer les activitats que li vinguin de gust, que es pugui desenvolupar, que pugui tenir allò que necessita qualsevol ciutadà en qualsevol altra ciutat que ho tingui a Rubí. Això vol dir qualitat. No només vol dir la qualitat mediambiental que ens estem jugant a la salut, va molt més enllà i engloba molt més enllà. Un altre dels eixos claus que tenim a la nostra ciutat, però en general a la societat i nosaltres, que és prioritari, és l'educació. És l'educació. Deia en Nelson Mandela que l'arma més poderosa per canviar el món és l'educació. Doncs l'arma més poderosa que tenim a Rubí, quina és? L'educació. És l'educació. I no perquè soc mestre i m'ho crec i al meu dia a dia, segons qui, o tenim la llufa de que a les esquerres no ens agrada parlar de seguretat. No, sí que ens agrada parlar de seguretat. I volem parlar de seguretat perquè nosaltres volem explicar quin és el projecte sobre la seguretat i com solucionar aquests problemes. I no deixar que hi hagi alguns que capitalitzin aquest discurs i que assenyalin allà on no han d'assenyalar. I estic parlant de la dreta més xenòfoba, dels racistes, dels feixistes, d'aquests estic parlant. Per tant, a Rubí hem d'afrontar aquesta realitat, la seguretat. De seguretat n'hi ha diferents, diverses. Hi ha la seguretat viària, per exemple, que nosaltres en els darrers plens, per exemple, estem preguntant
a cada ple què passa amb segons quines zones de la nostra ciutat que posen en perill la vida dels vianants o la vida dels conductors o la vida dels motoristes, perquè no hi ha senyalització, perquè hi ha mala senyalització, perquè els carrers estan fets malbé, perquè no hi ha distància de seguretat entre els pas de vianants, per exemple. Quan parlem de seguretat també parlem de la seguretat que han de tenir totes les persones, de que si tenen qualsevol problema, que no es quedin penjades. Això també és seguretat, de sentir-se segur que visc en una ciutat que ningú em deixarà enrere, que l'administració no em deixarà enrere, o la seguretat de que si em poso malalt, si tinc una malaltia, tinc els serveis sanitaris necessaris en aquesta ciutat. Això també és seguretat. Això també és seguretat. I també seguretat, evidentment, la seguretat ciutadana. I sabeu que a Rubí tenim un problema. I és així. Tenim un problema que no podem defugir. Però no és un problema puntual de fa 4 dies. És un problema que ve de molt enrere, i ve de molt enrere per no fer res. I la solució no és agafar i enviar una carta al conseller d'Interior demanant més Mossos per la ciutat, quan tu, per exemple, a la policia local no tens prou policies locals i tens la meitat de baixa, perquè algun problema deu haver-hi que la gent no vol venir a treballar a Rubí. O sigui, afronta els problemes i les solucions de manera estructural. No culpabilitzis sempre els de fora. No posis la responsabilitat sempre als de fora. Si no tenim hospital és pels de fora, si no tenim les estacions és pels de fora, si tenim problemes de seguretat és pels de fora, si no tenim les línies soterrades és pels de fora. 20 anys, i per la Generalitat han passat tots els governs. Han passat socialistes, ha passat Esquerra, ha passat Convergència, ha passat Junts, i la ciutat segueix igual. Per tant, no busquem excuses a fora, anem a treballar des de dintre. Mireu, i això, abans parlàvem de l'habitatge, a SAL m'explicaven que el 80-90% de les trucades que rep la policia ve relacionada amb problemes amb l'habitatge. Us he dit abans com crec que s'ha de solucionar la qüestió de l'habitatge. Necessitem que l'Ajuntament sigui un actor més dintre del mercat immobiliari, que pugui, imagineu-vos, 500 pisos de cop en el mercat immobiliari, o 200, 250, comparativament podien ser 500. Imagineu-vos quantitat de pisos, com canvia, com genera oportunitats. Si tinguéssim, per exemple, haguéssim treballat de fa anys un sistema de centres cívics potents, actius, que donem oportunitats al jovent, que donem oportunitats a la gent gran, que es pugui estructurar, que pugui fer activitats. O que, per exemple, com he dit abans, la presència policial que fa que a la nostra ciutat, perquè hi ha una mala organització, doncs no tenim els policies suficients. I quan un policia agafa i surt de l'acadèmia, agafa i se'n va a un altre poble a fer una comissió de serveis perquè no vol estar a Rubí. I a Rubí sabeu que algú, m'heu explicat més un de vosaltres, que a vegades quan passen aquestes situacions problemàtiques a la nostra ciutat, de baralles als carrers, a les places, ve gent de fora a la nostra ciutat perquè tenen la sensació que en aquesta ciutat no passa res, que en aquesta ciutat es pot fer el que vulgui, aquest incivisme galopant. No hi ha mediadors a la nostra ciutat que puguin gestionar la problemàtica, que puguin avançar-se al problema. I això me'n recordo el Juli quan va venir aquí ja fa 3 anys aproximadament, parlàvem d'això, de la millor seguretat és la prevenció. Doncs és això, prevenir, donar oportunitats, gestionar. Mireu, els comerciants de la nostra ciutat, els del centre bàsicament, tenen un problema perquè es queixen que hi ha un grup de nanos molt conflictius, és així, que tenen 14, 15, 16 anys i s'encaren amb els comerciants. I l'altre dia va haver-hi un apunyalament al centre del poble. I això no podem dir no mirem, no, això hem d'afrontar, però hem d'explicar que si ara necessitem 5 policies per controlar això, si no fem res, quan aquests nanos en tinguin 22, necessitarem 15 policies. I no volem això, el que volem és treballar des de la base. El que volem és que aquests nanos tinguin l'oportunitat de poder fer activitats en les diferents entitats, que puguin fer el teatre, el futbol, el que sigui, acompanyar-los, a no deixar-los sols, quan dèiem abans que no podem deixar ningú enrere a la nostra ciutat, són exemples com aquest, una ciutat que no pot deixar ningú enrere. I per tant, nosaltres és com veiem aquesta equació de seguretat que tant ens importa i ens afecta en aquesta ciutat. Bé, i jo per acabar ja volia recordar que és el meu avi, molts de vosaltres segurament el coneixeu. El meu avi és una persona molt vinculada a la ciutat i a més és d'aquelles persones com alguns de vosaltres que heu vist com anava canviant
de poble a ciutat. Heu vist com aquest poble que era petit es va anar transformant, com va patir la riarada, com va anar creixent. I malauradament va anar creixent de manera desendreçada. Va anar creixent de manera desendreçada i ha anat patint poquet a poquet aquest deteriorament. Però el meu avi em deia una cosa, i li sabia greu el que estava veient. Deia, Xavi, estima la teva ciutat. I bàsicament aquest és l'element clau, estimar la ciutat. I estimar la ciutat vol dir estimar la seva gent, estimar-vos a vosaltres. I per tant, per això estem aquí avui. Perquè estimem la ciutat, us estimem a vosaltres i volem que aquesta ciutat tiri endavant. Així que us convido a tots a que reiniciem Rubí i visca Rubí! Fem així. Plou i ell desplega l'equipatge i entre antics vestits de clown treu un barret vell. No, que avui no som... Aquests aplaudiments, de debò, s'han de transformar en energia, s'han de transformar en feina. I sé que molts de vosaltres ens ajudareu, no a Esquerra, sinó a la ciutat, a fer aquesta transformació. Moltes gràcies per ser avui aquí. Gràcies, Marta, gràcies, Montse, i que tingueu molt bon dia. Tarambanes il·lustres, somiadors, hi ha colors i colors. Hi ha un circ que se'n va i es queda com un príncep curiós. Jo pensava que era la vida més